Jo tinc dues preguntes, una és per a la regidora d'obres i és respecte al Baden, el desnivell que ja hem parlat en plens anteriors, que se troba al primer tram de l'Avinguda País Valencià. En l'últim ple va dir que estava a la cua, que estava esperant, i la pregunta és, ja tenim clara la data, serà en octubre, serà més que res perquè així els veïns puguen saber ja com van a tindre una tranquil·litat a nivell de soroll i sobretot de no quedar-se sense unes rodes o uns baixos del cotxe. Yo he ido a verlo con Kiko, ¿vale? Y efectivamente ahí se ha hundido y no sabemos muy bien lo que nos vamos a encontrar cuando abramos, ¿vale? Entonces yo tenemos que tener medios en el momento de abrir para dar una solución, porque si abres y no puedes, la cosa no funciona. Y entonces yo creo que a partir de mitad de octubre podremos ponernos manos a la obra con eso, ¿vale? Pero hasta entonces no, y tendremos que estar preparados por eso, porque a lo mejor no es nada y rellenamos y ya está, o a ver lo que hay, ¿vale? Ahí hay zonas, pues como pasó en País Valenciano, que se hundió de repente y la verdad es que era importante, no era una cosita de rellenar y ya está, ¿vale? Entonces es un poco por tener previsto que lo que se haga, se puede hacer bien y no tener tampoco cerrado ahí un mes esperando a poder reparar, ¿vale? Y la otra pregunta es para el regidor de Festes, para el portavoz del equipo de gobierno. Al ple anterior comentar que el contracte de les camisetes i dels palmitos i tal, comentar una sèrie de coses que no recordo i m'agradaria que tornara a comentar. I era el concepte i en què es basava aquest contracte. Val? Espera que no s'ho recorde, és que no ho recorde bé, perquè va dir moltes coses i no... Sí, senyora Puig, la veritat és que jo no recorde tampoc molt bé el que vas dir en el ple anterior, com és normal. Com el contracte és públic i està al seu abast, si li pareix bé, li faig aplegar. I ahí pot veure detalladament tot el que du. En principi la descripció de tot el que s'ha fet, del cost, de l'empresa que ho ha fet, ho té tot ahí. Si li pareix, o bé demana vostè per escrit el contracte per atindre-lo, que el pot demanar en qualsevol moment perquè és públic, estarà també, entenc, que la plataforma dels contractes, i si no, pues, jo personalment li demano a secretaria que li faig arribar i d'alguna forma ho tinga tot. Ho dic perquè no sé el que vas dir en el ple anterior, són molts els contractes de festes que s'han dut endavant aquestes festes, per a no tindre ningú error, millor voler tot l'expedient que el té a la seva disposició, si li pareix.